Hola, molt bon dia. Benvinguts i ben trobades a la xarxa. Són les 12 i, per tant, comencem aquest cicle de xerrades. Esperem que aquesta, avui és la primera, no? Però que ens puguem retrobar a les altres tres que ha previstes en els propers dissabtes, sempre a les 12 del migdia i presentades conduïdes per l'Anna Sáez. De fet, estem lluny, però estem a prop. Aquest acte organitzat per l'àrea de Cultura i el Departament d'Informàtica del Consell Comarcal, que gràcies a ells avui podem estar interconnectats, també amb el suport, val a dir, de l'Institut de Lleida. I això va néixer justament per això, per connectar amb les nostres arrels, les que ens pertanyen com a Partida gent que som del baixa. poble d'Urgell. I Pouan Pouan és com vam retrobar el Salobre, metafòricament parlant. Us faig 5 cèntims del Salobre. Amb l'arribada del rec a les terres de l'Urgell, la presència del Salobre era una constant, era una cosa quotidiana. Al Pla d'Urgell s'inundaren finques i en alguns casos l'aigua salina es quedava entollada sense sortida. Això els que som del Pla d'Urgell ho coneixem perquè fins i tot tenim indrets que això encara passi. Els pagesos amb desesperació i sacrifici van construir amb la pala fanguera, que jo, per exemple, en dic la pala de fangar, no? Vulgarment o col·loquialment, més aviat, i que l'han fet anar tots als horts, no? Amb aquesta pala de fangar van fer desenes de milers de quilòmetres de canonades i tot per garantir que el Salobre es quedés a la major profunditat de les terres possible. Quan l'estany d'Ivars i Vila-sana es va dessecar, el Salobre va aflorar novament en algunes finques mal drenades. El Salobre de la pagesia del Pla d'Urgell fou durant molt de temps, un temps molt llarg, sinònim de terra dolenta, de mala qualitat, on només s'hi feia la sisca, el que diem la canya, i la camamilla. Precisament, jo recordo quan anàvem al padrí i que m'acompanyava a veure el lloc on hi havia l'estany d'Ivars i Vila-sana, cap als anys 80 i 90, sempre em deia, veus, veníem aquí calcinent, això era l'estany, però fixa't, el van voler buidar i aquestes terres estan plenes de salobre. Això no val res. El salobre es menja el fruit. No, això, aquestes terres no han prosperat com en aquell moment es pensaven. Doncs les vicissituds d'aquell moment expliquen també, en bona part, una cultura de superació, perquè van saber transformar les adversitats i les realitats extremes en oportunitats. Avui, l'Abel Olid i l'Anna Sáez ens ajudaran a reconèixer i, sobretot, a conèixer una de les veus poètiques més universals del Pla d'Urgell. Me sembla que no caldria ni presentar-la, la Marçal, la Maria Mercè Marçal. I, a més, la casualitat ha volgut que aquesta xerrada coincidís precisament amb aquesta setmana que des de la Fundació Maria Mercè Marçal se li ha fet un homenatge a la xarxa. I marcelianes ens hi hem retrobat. La Maria Mercè Marçal supera els límits de la nostra comarca i n'estem orgullosos de la dona, de l'escriptora, de l'activista i feminista com era, que escrigué allò tan clar i contundent, molt aplicable als nostres dies. És a dir, sala oberta a l'anafre, que no es tanqui. Doncs això, que no es tanqui. Moltes gràcies i que tingueu una bona jornada. Gràcies, president. Seguim doncs amb aquesta cultura de Salobre que ara, pels que no som del Pla d'Urgell, hem entès una mica més d'on ve aquest nom. I ho fem, com bé deia ara el president, parlant de la gran autora del Pla d'Urgell, però també la gran autora catalana. De fet, m'atreviria a dir que la gran autora universal, Maria Mercè Marçal. I ho farem de la mà de Bel Olid. Ella em deia ara abans de començar, no faig una xerrada com a experta, com a estudiosa de l'obra, però crec que encara és més bonic, Bel, perquè fas una xerrada en la qual deixes palesa la petjada que va deixar en tu aquesta, com bé deia ara el president, aquesta escriptora, però també aquesta dona, aquesta activista, aquesta feminista, aquesta figura tan polièdrica com Maria Mercè Marçal, que ara costa de creure que no arribés a complir els 45 anys amb tot el que va fer. Però bé, abans de parlar de Maria Mercè Marçal,
també volem donar a conèixer a la persona que ens introduirà en aquest univers, que és la Belolit, una cara ben coneguda per tots vosaltres, és un habitual de la tertúlia de Mestres 24, del Xavier Grasset, però sobretot és una escriptora, una traductora. M'ha fet molta gràcia, Abel, que la biografia, la teva biografia, autobiografia, més bé, que deixes a la web de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, dius: l'única cosa que heu de saber de mi és que llegeixo. Llegeixo sempre, tot el que trobo compulsivament. I efectivament, doncs, ets una gran lectora, només cal mirar el teu darrere, tots els llibres que t'acompanyen, però a banda tu també n'has escrit uns quants. Belolit va néixer a Mataró el 1977 i de ben petita, i a banda de per la lectura, es va interessar per les llengües. Primer per les que tenies més properes, el català i el castellà familiar, però després també alemany, francès, anglès, italià. Era gairebé inevitable, doncs, que acabessis estudiant traducció, interpretació i que t'acabessis dedicant a la traducció. Dius que has subtitulat centenars de pel·lícules, que ha de ser difícil, perquè no només és traduir, sinó és comprimir i que tot això quadri amb l'escena que estem veient. Sempre m'ha semblat molt difícil de fer. Però a banda has conreat pràcticament tots els gèneres i això també t'apropa molt a Maria Mercè Marçal. Citaré només algunes de les teves obres més recents: narrativa breu, Vents salvatges, el llibre de poesia Ferida, Udol, Viatge, Illa, però sobretot els tres darrers, si no me'n deixo algun pel camí, que són tres assajos que a més han tingut molt d'impacte, han sigut coneguts, han passat aquella prova dels llibres, que és allò com el iogurt que caduque ràpidament, doncs aquests han aguantat una mica més, que serien Feminisme de butxaca, Kit de supervivència, Vides aturades, sobre el drama dels migrants a la Mediterrània, i sobretot el darrer, que és Follem, de què no parlem quan parlem de sexualitats. Avui, però, no parlaràs tant de tu, o potser precisament per això parlaràs més de tu, més íntimament, perquè parlaràs de Maria Mercè Marçal, doncs aquesta xiqueta del Pla d'Urgell, d'Ivars, nascuda a Barcelona accidentalment, però doncs que va estar molt, molt arrelada a la seva terra, sobretot en llibres, que és aquest, el llibre aquest del descobriment del feminisme bruixa de Dolen, que potser hi ha més aquesta infantesa rural, no? aquesta record dels contes que li explicaven a casa, però també hi ha el dol per aquestes bruixes perseguides, o com ella diu, dol per les xiquetes del meu poble. Maria Mercè Marçal, ja ho sabeu, als 25 anys guanya el Premi Carles Riba, 1976, si no recordo malament, amb Cau de llunes, i aquí ja publica Divisa, que és el seu poema tan emblemàtic. Tots coneixem els versos de A l'atzar agraeixo tres dons, haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. Va ser rebel, però sobretot va ser una gran escriptora que molt poc abans de morir, només 4 anys abans de morir, publica la seva primera novel·la, La passió segons René Vivien, que guanya el Premi Carlemany, però aquest seria només el primer, o sigui, aquest és el que fa que es publiqui l'obra, però després va guanyar tots els premis possibles a obra publicada en llengua catalana, perquè realment era una primera novel·la que permetia intuir que al seu darrere hi havia una gran novel·lista amb moltes coses a dir encara. Malauradament no vam tenir temps de saber-ho. Em deia, poc després de la publicació d'aquest llibre, en una entrevista, que havia pres una... Em deia, no sé si ella ja sabia llavors que estava malalta o no, però aparentment estava bé. Ella em deia: penso que tinc una vida limitada. No sabíem encara com era de limitada. I m'és absolutament necessari connectar amb un cert principi femení que signifiqui força i no debilitat, em deia. Per això va traduir Colette, Jusenar, Anna Akhmatova, moltíssimes d'altres. No volia ser víctima de paràmetres culturals absolutament endocèntrics, però això ara seria una cosa molt normal de dir, però al moment que ho deia ella semblava una excentricitat. De fet, la prova que ella, doncs, ens portava 20 anys d'avantatge aproximadament
és que els seus versos doncs, encara s'estampen amb samarretes, surten en cartells quan hi ha manifestacions, es pinten a les parets com a murals i, en definitiva, segueix viva perquè és eterna. I potser per tot això doncs, una autora com Belolit no s'entendria sense prèviament hagués existit Maria Mercè Marçal. I per això la teva xerrada suposo que es diu Maria Mercè Marçal, escriu per mi que per tu escric. Bel, quan tu vulguis. Doncs moltíssimes gràcies. Vull aclarir que aquest desendreç que tinc aquí és el despatx i que els llibres ben endreçats estan en altres llocs de la casa, perquè sé que és una cosa que es comenta, no? Ai, mira, els llibres torts. Doncs aquí és aquest mal endreç del despatx, que és un lloc de treball on tinc els diccionaris, etcètera. I sí, us volia agrair la invitació quan en Francesc Canosa em va convidar a fer això amb vosaltres avui. Una de les coses que em va espantar va ser precisament que jo no he llegit mai Marçal per estudiar-la, no? Sinó que jo he llegit sempre Marçal per viure-la. I, per tant, també tinc una mena de relació molt emocional i molt, molt profunda amb la seva obra i una molt bona experiència personal també, tot i que molt breu amb ella, que fan que jo no m'hi hagi volgut enfrontar mai amb aquests ulls crítics, sinó que m'hi he enfrontat més aviat amb, doncs això, no? amb aquesta mirada d'admiració. I, per tant, em semblava que el que jo us pogués explicar doncs, potser no tindria tant d'interès. En Francesc, però, va insistir i va dir que aquesta visió de fan també estava bé. I, de fet, del que m'agradaria parlar és de la transcendència de Marçal en tota una generació posterior d'escriptors i jo crec que especialment d'escriptores. Us farré tancar els micros, que sento molt sorolls i em despisto. És que sóc de concentració fàcilment trencable. Anna, crec que ets tu que tens... Gràcies, ja està. Doncs això, crec que hi ha tota una generació posterior d'escriptors i sobretot d'escriptores, no? Que li devem molt i no li devem només els seus versos, sinó que li devem haver-nos en descobert molts d'altres i una mica tot això us voldria parlar. Si vosaltres demaneu a qualsevol persona que citi escriptores catalanes, en sortiran tres, sortirà Víctor Català, sortirà Rodoreda i sortirà Maria Mercè Marçal. I aquestes tres crec que són les tres primeres que li venen al cap a qualsevol i per molta gent són les tres úniques. No? I això té molta connexió amb tota la feina que va fer Maria Mercè Marçal per ampliar aquest imaginari i per tornar-nos doncs, algunes escriptores que se'ns havien robat o que se'ns havien amagat o que cal anar-les redescobrint periòdicament perquè cada cop que algú les descobreix acaben caient un altre cop, acaben sent tapades i cal anar-les redescobrint cada X anys, no? I no només de casa nostra, sinó que d'arreu del món. I també el que deies, Anna, abans sobre el fet que aquesta divisa de Marçal, que són els seus versos segurament més coneguts, que s'han això, no? Que s'han arribat a banalitzar, no? amb aquests usos doncs, de la propaganda, diguem-ne, té una cosa positiva, que és que molta gent, com a mínim, sap uns versos de Marçal i això és meravellós. I tenen la part negativa, no? que es puguin prendre més a la lleugera del que s'haurien de prendre i més a la lleugera del que ens els prenem quan els valorem en el conjunt de la seva obra i en el que ha significat la seva obra per moltíssima gent. A mi m'agradaria llegir-vos... Bueno, us recomano molt aquest llibre. N'he portat una pila, els aniré traient, d'acord? Perquè els llibres per mi són també com amulets i signifiquen coses més enllà del que diuen i crec que està bé tenir-los a les mans. I per tant, us els aniré ensenyant, aprofitant que sóc a casa i que no els he hagut de carretejar, doncs us aniré ensenyant alguns. Aquest ha sortit fa molt poquet i és de Coma Negra i es diu Sota el signe del drac. És una edició de Mercè Ibars, que la coneix molt bé, tant personalment doncs, com professionalment, no? I que n'ha estudiat l'obra i la coneix en profunditat. I té un pròleg que us recomano també de Mercè Ibars contextualitzant una mica els escrits del llibre. I són doncs, conferències, xerrades, notes que no havien estat publicades o que havien estat publicades de manera molt, molt dispersa i que aquí s'ajunten. No? I una de les que hi ha, de fet, la primera,
La va escriure l'any 95, quan la Institució de les Lletres Catalanes, d'alguna manera, la va fer escriptora del mes, no? I llavors responia a les preguntes qui sóc i per què escric. És un text més llarg. Jo us en llegiré ara un fragment i potser d'aquí una estoneta us en llegiré un altre, perquè em sembla que és una bona manera de començar. I diu, sóc algú, una dona que escriu. Aquesta frase insinua una única resposta per la doble pregunta que encapçala aquest text. Evidentment, no sóc només això, però l'escriptura ha estat i és per mi una activitat vertebradora. Tot i que molt sovint se m'ha fet des de fora la pregunta per què escric, espontàniament a mi se m'ocorre més aviat de preguntar-me per què no escric quan passo gaire temps sense fer-ho. Durant molts anys he escrit només o fonamentalment poesia, i la poesia ha estat el meu esquelet intern, la meva manera de dir-me a mi mateixa, d'ordenar provisionalment amb la paraula el caos que l'imprevist desencadena. Com el mirall on es reconeix, unificada i dotada de sentit per un instant, la vivència fragmentària i sense forma. També potser com una segona memòria. Em sembla que hi ha com dues coses que són molt reveladores. Una és que diu, sóc algú, i llavors diu, un moment, una dona, d'acord? Això no és banal, que escriu. Sóc algú, una dona, que escriu. I que aquesta frase insinua la única resposta per la doble pregunta, no? Qui sóc? Sóc una dona que escriu. I per què escric? Perquè sóc una dona que escriu, no? I em sembla molt bonica aquesta dualitat, no? De la identitat amb el per què, no? És que escriu perquè no pot fer una altra cosa i, de fet, el que es pregunta és per què no estic escrivint l'estona que no estic escrivint, no? I crec que això molta gent que escrivim, quan ens demanen per què escrivim, no tenim una gran resposta. Perquè escrivim, no? És a dir, no, és un motiu en si mateix i moltes vegades va molt més enllà de si algú ens llegeix o si algú ens llegirà mai, sinó que escrivim, no? I en el meu cas mateix he escrit durant moltíssims anys sense que em llegís ningú i no em calia tampoc, no? Vull dir que escriure per mi va més enllà que altres coses i crec que per Marçal encara més, no? I també aquesta idea de potser una segona memòria, no? I abans parlaves de Bruixa de Dol i com era una mena de retorn a la infantesa. I en els seus llibres crec que és una autora amb la qual fa de molt bon créixer. És a dir, es pot créixer molt bé amb els seus llibres i jo tinc la sensació que he crescut amb els seus llibres i ara que arribo a l'edat, no? Jo ara en tinc 43, ara que arribo a l'edat en què ella va morir, em quedo una mica òrfana perquè penso, ostres, com acompanyaré la vellesa, no? A part de revisitant tots els seus llibres. I ara us voldria llegir un text meu. Em sap molt greu que això és una de les coses més agòlates que es pot fer, que demanin de parlar d'algú i llegis un text teu. Però és un text meu que vaig escriure en homenatge, com si diguéssim, a Marçal i que crec que és una mica el resum i que ens pot servir com de guia per al que explicaré durant aquests minuts. És un text que va sortir en un llibre que es va dir La República de les Lletres, i que va publicar la Revista de Catalunya, en què doncs, escriptors contemporanis, no, parlaven, escrivien textos parlant dels seus referents. I per mi, sense cap mena de dubte, el meu gran referent és Marçal, per tots els motius que després us explicaré. I per tant, no vaig tenir cap dubte que si havia de fer un text sobre algun escriptor català que per mi fos la llum i la guia i l'estrella que il·lumina l'escriptura, doncs havia de ser Marçal i vaig escriure això. Abans de saber el nom de la revolta, la sents furgant-te la carn des de dins. És una rata a l'estómac, la seguretat que alguna cosa no és com hauria de ser sota la superfície llisa. La sensació que l'abisme se t'obre a cada passa i t'engoleix, i t'arrapes amb les ungles a les pedres mentre tothom fa com si no passés res. Estones, un glob d'aire t'empeny amunt i respires, i camines amb els altres. Però el buit de sota els peus és allà, alhora tangible i inconcret. Conèixer el nom de la revolta és disposar de sobte d'ales, o com a mínim saber certa la possibilitat que algun dia et creixeran. No eren tres dons, que eren quatre, i em dol encara aquest do en elipsi, com si li fos menys important, com si no volgués que comptés. No li era divisa, però se li escolava pels versos, i entre miralls i llengües i festes de bruixes i fades es concretava davant meu, o a dins, les ales.
Tenia 17 anys i tot era la vida i la mort. Vaig devorar els llibres i vaig venerar-la i vaig sentir créixer les ales. No eren ales de cotó fluix angelicals, tenien punxes i cremaven. Aquelles ales podien arrossegar-te a l'infern d'un dolor inconegut. I tanmateix volava. No sé si algú que ha tingut sempre una casa on descansar els seus amors es fa càrrec de què vol dir viure la intempèrie i el gust de trobar el teu desig escrit, possible, legítim. No sé si algú que pot obrir un llibre a l'atzar i trobar-s'hi entendrà mai què vol dir obrir uns pocs llibres concrets, buscar-los a sa vegada i llegir-hi alguna cosa que s'assembla al cap i al cul que voldries. Tenia 17 anys i vaig mirar enrere i vaig rellegir la passió per les amigues dels darrers anys i ho vaig entendre. Tenia ales. Un parell d'anys més tard vaig trucar a casa seva. M'havia inventat un festival de literatura a la facultat per poder convidar-la. No sabia que estava malalta, no sabia com li costaria arribar a Bellaterra, no sabia que seria la primera i l'última vegada que la veuria. No sabia l'esforç que feia per venir a parlar d'Akhmàtova i de Vivien i d'escriure en la meva llengua les seves paraules. Vam parlar d'algunes coses, va firmar-me tots els llibres que li duia. No vaig dir-li, mira quines ales. No vaig dir-li el goig, però me'l veia als ulls, espero. A la seva manera, em va animar a revoltar-me, a estendre-les i mesurar-me contra el vent i l'abisme i la rata que continua furgant des de dins incansable. A la seva manera, va semblar-me la llavor d'un heura que em vestiria aviat, lluent i contradictòria. Com he enyorat tenir-la de mare, com l'he llegit quan em calia una casa. Hi ha qui diu que els llibres no et canvien la vida, que no cal exagerar. Em sap greu per ells, si no han pogut sentir-se créixer les ales. Aquest text neix d'alguna manera quan jo tenia 17 anys i es va publicar La passió segons René Vivien, l'exemplar que encara conservo i que un parell d'anys més tard em va firmar quan la vaig convidar a la facultat. I és molt estrany entrar a l'escriptura de Maria Mercè Marçal per la narrativa, quan ella precisament tota la vida va escriure poesia. Però no és un mal camí, és simplement un altre camí. No? Jo en aquell moment llegia bàsicament narrativa i per això em van regalar aquesta novel·la sense saber el que significaria. I reconec que les primeres 30 pàgines em van costar molt de llegir. Crec que és una experiència que ha tingut molta gent que ha llegit aquesta novel·la, no? Que són unes pàgines en què el text està focalitzat en aquest senyor gran, etcètera, que, bueno, que costen de passar. I quan vaig passar aquestes pàgines, perquè en aquella època érem potser encara més tossuda de cara i no deixava mai cap llibre que hagués començat, ara els abandono sense cap mena de pietat, però llavors no ho feia. I com estic de contenta d'haver-ho llegit, tot, d'haver llegit fins al final. No? Perquè aquesta passió per René Vivien, que ella va convertir en una novel·la, en una recerca, en un compendi fins i tot de traduccions, de petites traduccions de poemes que inclouen la novel·la, va ser aquestes ales, no? I aquestes ales tenien tres aspectes, no? El primer aspecte era la possibilitat de desig. No sé si us feu el càrrec com en els anys 90 estàvem faltes de referents d'amors que no fossin heterosexuals, sobretot vistos des de la perspectiva de les dones. Però com a adolescent no heterosexual em semblava que era l'única a l'univers que mirava el cul de les seves amigues. I evidentment llegir Marçal va ser una manera de dir d'acord, no sóc l'única, que ja es podia sospitar. Però aquí tinc una confirmació, no? És a dir, és un desig, és una forma de desig que no només hi ha més gent que sent ara, sinó que és una forma de desig que s'ha sentit al llarg de la història, no? I, per tant, aquests referents lèsbics, no només en les meves contemporànies, en les dones més grans que escriuen, sinó també al llarg de la història, doncs, amb aquest referent de René Vivien, poeta de final de segle XIX, principi de segle XX, que al final vaig acabar traduint jo també, li he traduït unes proses que no s'han publicat mai, que si hi ha algun editor, alguna editora que hi estigui interessada, doncs a la vostra disposició estan, i que les vaig traduir per plaer, de la mateixa manera que crec que Marçal va traduir per plaer moltes de les poetes que va traduir, no? que era una inversió molt absoluta de, doncs, això, de plaer, de fe, de ganes de mostrar-les, no? I això és el que em va portar a mi a traduir Vivien. A part d'aquesta possibilitat de desig que em feia moltíssima falta, a mi i a moltes altres, era també una possibilitat de llengua.
Jo sóc castellanoparlant, la meva llengua... Jo no sóc castellanoparlant, sóc catalanoparlant ara mateix, però la meva llengua materna és el castellà. Vaig aprendre català a l'escola i, per tant, el meu català tenia unes limitacions evidents doncs, per el fet de no haver mamat aquesta llengua des del naixement i en un entorn doncs, potser poc ric lingüísticament pel que fa al català, com són doncs, els barris perifèrics de la zona del Maresme. No? Jo sóc de Mataró. I llegint Marçal, primer La passió segons Jane Vigent, però molt, molt ràpidament assedegada buscant aquesta poesia i vaig trobar una llengua elaborada, una llengua molt, molt melòdica, molt rítmica, molt misteriosa, amb moltíssimes paraules que no coneixia i que em van donar aquesta possibilitat de llengua, no? De poder escriure en català d'altres maneres, no? I buscar aquesta, doncs això, no? Tot aquest lèxic, totes aquestes construccions que, doncs, que no m'havien estat donades, doncs com potser sí que li havien estat donades a ella, tant pel fet de néixer en una terra tan fèrtil i tan rica lingüísticament com la seva, i també doncs, pels seus coneixements després, no? Estudiant filologia clàssica, etc. i per la seva immensa lectura de tantes i tantes poetes. I aquesta possibilitat de llengua no era només una possibilitat, doncs això, no? De gaudir d'aquesta llengua, sinó que va ser també la meva introducció a la lectura de poesia. Vaig arribar a Marçal per la narrativa, però Marçal va ser la gran porta cap a la poesia i crec que té tants nivells de lectura i té també tants tipus de poemes diferents i amb tants nivells d'accessibilitat que recordo, doncs, això, no? Un dels poemes que els encantava als meus fills quan eren petits, doncs, era de Marçal, precisament, i que és Cançó de Bressol, que es va editar a Cruïlla amb uns llibres que ja estan descatalogats i que estic... esma perduda buscant-los perquè no es troben, no? Estan descatalogats i eren preciosos. Eren uns llibres amb poemes i cada vers estava il·lustrat i, per tant, era un accés a la poesia als infants meravellós. I, per tant, doncs això, no? Té poemes que poden tocar profundament a les persones més joves i amb menys experiència lectora. I després té poemes que això, no? Que et poden acompanyar tota la vida i que et poden fer créixer com a persona. Per tant, hi ha una gran versatilitat en la seva obra poètica. Però, a més, aquest estirar-te cap a la poesia també t'estirava cap a referents. I aquest és el tercer aspecte en què es van fer fortes aquestes ales, no? Tots aquests referents que ella no només recupera, sinó que explora i gairebé exhaureix, i crec que la forma més profunda d'estimar un text és traduir-lo i llegint les traduccions de Marçal, doncs crec que segurament ella també pensava així, no? Que traduir un text en el fons és una manera d'estimar-lo. I ella va portar tota una xarxa, no? de lectures i us n'ensenyo algunes perquè realment van ser importants en el seu moment, no? Aquí tenim El bosc de la nit de Djuna Barnes, que és un dels personatges que surt també, no? A La passió segons René Vivien i que ella també havia llegit i estudiat, etc. i que la fascinació per l'obra doncs, et porta cap aquí, no? O, per exemple, tinc aquí la poesia completa d'Anna Akhmatova amb traducció i edició de Jaume Creus que ha sortit no fa gaire i que és un llibre que vaig comprar així que va sortir doncs buscant també aquesta Akhmatova que Marçal havia llegit i traduït i estimat. Després tinc Tsvetaeva, tant amb aquesta traducció d'ella mateixa, amb Mònica Tskustova, com també algunes coses que no es troben en català, doncs que les he comprat en anglès, perquè per sort és una llengua que també puc llegir, no? I després, estirant-la ella, evidentment, també tenim aquestes cartografies del desig, no? Amb 15 escriptores i el seu món, a cura de Maria Mercè Marçal, que et porten, doncs, això, no? Una cosa meravellosa que té la literatura és com un llibre et porta a un altre, no? I crec que Marçal ho fa molt, molt i molt bé amb la seva passió estirar-te i apassionar-te per altres, no? Per tant, hi ha aquesta xarxa que es va construint perquè a partir d'elles
en llegeixes d'altres, no? I aquí, quan abans us parlava de la manca de referents i com de complicat és, no? Quan als anys 90 et trobes que no ets heterosexual, segur, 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 però que no saps exactament què ets i que no tens gaires referents i que no saps on trobar-los, també quan penses que tu vols llegir més escriptores, no? Que tot el currículum que has llegit a primària, secundària i fins i tot a la universitat, no has llegit escriptores, n'has llegit molt poques, no? Amb comptagotes i com si fossin molt excepcionals, no? Hi ha aquesta ocultació de l'escriptura de les dones que fa que ens presentin cada vegada les escriptores com si fossin un fet excepcional, com si no existissin o com si fossin molt difícils de trobar, quan en realitat no només existeixen, sinó que han existit sempre, sempre hi ha hagut, des que hi ha escriptura, hi ha hagut dones que escriuen, i el que s'ha fet és enterrar-les, no? I no ensenyar-nos-les i no llegir-nos-les. I per tant, una de les coses que va fer Maria Mercè Marçal va ser desenterrar algunes d'aquestes escriptores, portar-ne algunes cap a la nostra llengua des d'altres cultures i crear aquesta xarxa. I, per tant, va ser a través de Maria Mercè Marçal que no només vaig entrar en la lectura de poesia com una cosa quotidiana en la meva vida, sinó que vaig entrar també en aquesta xarxa de buscar els referents, no? És a dir, buscar les meves mares literàries. Quan jo ni tan sols em plantejava escriure per publicar, que simplement escrivia perquè respirava i perquè, igual que respirava, necessitava escriure. Llegir Marçal i llegir totes les escriptores que ella proposa i llegir totes les escriptores que aquestes escriptores que ella proposen en aquesta gran xarxa que va creixent i creixent i creixent de lectures des d'un altre punt de vista, des d'altres punts de vista molt, molt plurals i molt variats, em va donar ales també com a escriptora, no? És a dir, totes aquestes dones tenen coses a dir i ho diuen d'aquesta manera i són coses importants i són coses que em sembla que són universals, no? És a dir, al cap i a la fi, el desig i la mort, que són els temes literaris, no? Universals, són dos temes que tracten abastament les dones també, no? I per tant, no entenc per què no es considera que la literatura que escriuen les dones sigui literatura universal, es considera que és literatura femenina, i per això tenim aquestes estadístiques tan curioses, no? Que diuen que si tu ets un escriptor, la meitat del teu públic seran homes i la meitat del teu públic seran dones, però que si tu ets una escriptora, el 80% del teu públic seran dones i només el 20% seran homes, no? Doncs en un viatge una mica paral·lel al que també explica Marçal, no? que va anar deixant de llegir escriptors perquè tenia la sensació que ja n'havia llegit molts i perquè li interessaven cada vegada menys, amb algunes excepcions que, home, que les haurem de reconèixer perquè són meravelloses, no? Com Marc o Lorca o altres escriptors, no? Que en prosa, que la van acompanyar tota la vida. Doncs a mi m'ha passat una mica el mateix, no? I he anat seguint aquesta xarxa de referents amb la sensació que tota la primera meitat de la meva vida, tota la meva formació acadèmica, ha girat al voltant de llegir escriptors i obviar que existien també escriptores. I tota la meva segona meitat, no? Tota la segona meitat de la meva vida ha sigut un buscar aquestes mares, aquests referents, doncs que en gran mesura han estat gràcies també a Marçal, que els vaig començar a llegir, no? Però la literatura femenina, diguem-ne, la literatura que escriuen les dones pot tenir una característica que em sembla molt potent i que és que pot ser també literatura feminista, no? I més enllà de divises, no? Més enllà de la divisa potentíssima de Marçal, que és tan potent que encara ens dura avui, em sembla que l'obra de Marçal és profundament feminista, simplement perquè s'erigeix com a subjecte, no? És a dir, no hi ha cap dubte que el jo poètic, d'alguna manera, té tot l'espai del món per volar, té tota la llibertat, té tot el camp per córrer i que no es prohibeix cap tema, no? I per tant, a mi em sembla que és una dona que mira el món amb els seus ulls i que aquests ulls donen una visió universal sobre temes que són capçals, no? Quan llegia les seves poesies, no? Dedicades a l'embaràs i a la maternitat, em va sobtar, no? perquè jo sempre havia llegit sobre la maternitat des d'altres perspectives, no? Més idealitzades o més
cosificades, no? Més des dels seus aspectes materials com a servei o com a qüestió pràctica, que no pas la implicació profunda de la individualitat de la dona, de la persona, no? Quan està gestant, no? I la invasió que pot significar aquest cos aliè, no? En el cos propi i aquesta eura, no? Que creix i que floreix i que la vols ben verda, però que es nodreix de tu, no? D'alguna manera, i que té unes implicacions també amb el teu cos i amb el que li està passant, no? I, per tant, aquesta primera lectura de la maternitat, no? que ara se'n parla moltíssim, és a dir, ara tenim, se'n parla moltíssim, tampoc vull exagerar, eh? però no ho sé, tenim un llibre com el de l'Esther Vives de maternitats... Ai, faig així perquè tinc una persona aquí que... El... Maternitats... No. Mama desobedient, moltes gràcies, Pol. Tenim el Mama desobedient d'Esther Vives, no? que està sent un superèxit no només aquí, sinó arreu del món. Tenim les maternitats subversives de Maria Llopis, tenim una infinitat de llibres que parlen sobre la maternitat des d'angles menys romantitzats. Però aquestes escriptores que ja en els anys 70, 80 parlaven de la maternitat des d'altres perspectives, i estic pensant en Marçal, però estic parlant també potser en Poniatowska, no? Que també té alguns textos sobre la maternitat que no són gens edulcorats. No? Doncs crec que és una perspectiva molt, molt, molt profundament feminista i que dona aquesta obertura, no? I després, quan parlava de la possibilitat de desig, no? I de fer aquest desig d'alguna manera possible, això també és profundament feminista, no? Com els cossos, prescindint de la mirada masculina, són suficients per si mateixos, no? I el desig d'aquesta veu poètica és suficient en si mateix i no necessita de tampoc cap mirada masculina per existir, no? I, per tant, està molt, molt lluny el que escriu Marçal en els seus poemes més carnals, com si diguéssim, de la pornografia lèsbica feta per a homes, no? Per homes i per a homes, sinó que és tota una altra història molt més rica, que va molt més enllà i que veu també de moltes de les veus de les teòriques feministes, doncs, que ella llegia i coneixia i disseminava també, no? No sé com vaig de temps, potser d'anar acabant, i us llegiré un altre fragment d'aquest qui sóc i per què escric, que té una connexió, bueno, que ara us ho explico, eh? Diu: en un poble de la comarca que avui s'anomena el Pla d'Urgell, hi ha la masia que van construir els meus avis paterns. Ells venien de Sant Martí de Tous i d'Esparreguera. Només vaig arribar a conèixer la meva àvia i per poc temps. Quan ella va morir, jo tenia 3 anys. El meu primer record, que data d'uns mesos més tard, evoca un trasllat de casa, una mudança. Només dues imatges. Algú, potser el meu pare, feia entrar dins d'una saca per endur-se'l un gat que miolava i s'hi resistia. La mare plorava. Curiosament, en grec, el mot per dir trasllat, mudança, és metàfora. Un caprici lingüístic, potser irònic, lliga el meu primer record a la poesia. Quan vaig llegir aquest fragment, vaig tenir una mena de sobresalt, perquè hi ha aquest ús de les fotografies, no? Per tornar enrere, i hi ha aquesta reivindicació d'alguna manera de les arrels, no? I per acabar us volia ensenyar 3 llibres, perquè el plantejament que jo feia era escriu per mi que per tu escric, que de fet ve, és una paràfrasi d'una frase que diu, no? La passió segons Genevieve Vivien, que és plora per mi que per tu ploro, no? I això volia venir a dir que si jo he escrit en algun moment de la meva vida per publicar, no? I si m'he plantejat que això era una possibilitat, ha estat en gran mesura gràcies a Marçal, i no només a l'obra de Marçal en si, sinó tot això que us he explicat, no? que venia després, no? Llavors, quan llegia aquest fragment que us he llegit ara, mirant cap a les arrels, mirant amb la fotografia d'ella de petita, vaig tenir un ensurt, perquè el primer llibre que vaig publicar, que és Una terra solitària, que és una novel·la que no us la recomanaré, és la meva primera, sigueu benevolents, espero poder-ho fer més bé si tinc temps, comença
amb la protagonista mirant una fotografia, no? I, de fet, tota una fotografia d'ella quan era petita, i aquesta és l'excusa per començar aquest viatge cap a les arrels, que es converteix també en un viatge cap al futur, no? I em va sobresaltar perquè jo no tenia consciència d'haver llegit aquest text de l'any 95, pot ser que sí que l'hagués llegit, però d'alguna manera hi ha aquesta cosa màgica que també, de la qual també parla Ibars, no? Que parla d'un quadre que ell havia vist, que Mercè Ibars havia vist, crec que a Zuric, i que després va veure com molt representat en un dels textos de Marçal, no? Com moltes vegades les coses tenen connexions que segurament són casuals i ja està, són coincidències, però que donar-hi sentit també és d'alguna manera fer literatura i per mi aquesta connexió, no, de Marçal mirant la seva fotografia quan era petita i buscant els seus orígens connecta molt bé amb la meva novel·la, que en part és culpa seva i en part és gràcies a ella. I que és aquesta protagonista mirant enrere, no? Us volia ensenyar també com a agraïment el meu primer i crec que únic llibre de Si se'n pot dir poesia, que tampoc no us el recomano ferventment, diguem-ne, i que evidentíssimament aquest llibre existeix doncs perquè vaig començar a llegir poesia gràcies a Marçal, no? I després us ensenyo un que té versos d'ella, que és aquest Amor sense casa, poesia LGBTQ catalana, que és una antologia curada de Sebastià Portell, que es va gestar en una festa del meu aniversari, per tant, triplement contenta, i que el que fa és agafar aquesta mirada, no?, enrere cap a les nostres mares, cap als nostres pares, cap als pares d'aquests fills bords que escrivim des de fora de l'heterosexualitat i des de fora d'algunes normes. I, evidentment, hi ha poemes de Marçal en aquesta antologia que mira enrere i endavant, també amb algunes poetes molt joves, hi ha alguns poetes molt joves, i que es diu Amor sense casa, precisament per als seus versos, no? I m'agradaria posar aquest llibre com a exemple del pes que ha tingut Marçal en tots els escriptors, totes les escriptores, totis els escriptoris que venim al darrere, no? I ara, si us sembla, jo ja us he fotut un rotllo que déu-n'hi-do, i si us sembla, obrim una mica i xerrem del que us vingui de gust. Hola, Bel, és que no tenia el micro activat ara. Moltíssimes gràcies, ha sigut una xerrada magnífica perquè doncs, ens has fet viure, reviure la Maria Mercè Marçal amb aquests ulls. Crec que has fet molt bé aquesta, com si diguéssim, aquesta mirada inicial, no? Aquesta il·lusió que es posa amb les descobertes i has mantingut el to doncs, fins a reivindicar-la. Per què creus que Maria Mercè Marçal, 20 anys, 20 i molts anys després de la seva mort, continua plenament vigent i agrada tant als lectors tan joves, no? Suposo que aquest és el seu gran triomf, el fet d'haver aconseguit, primer, doncs, era una mica una poeta difícil de classificar amb aquests criteris que dèiem abans. Per exemple, ara estic pensant en José Agustín Goytisolo quan la inclou a 21 poetes per al segle XXI, sense saber que la pobra no arribaria al segle XXI. Però, clar, és l'única dona que salve, no?, amb aquests paràmetres tan endocèntrics dels que ella fugia. I no només doncs, va aconseguir convèncer fent una cosa molt singular en aquell moment, sinó que això ha continuat. I ara doncs, veiem com el que dèiem abans, no?, nois i noies molt joves doncs, la reivindiquen i la llegeixen. Jo crec que l'única explicació, i que a més és la correcta, és que és molt bona, és a dir, és una escriptora boníssima, no? I no te l'acabes, i per tant és normal que continuï llegint-se i que continuï vigent, i jo crec que continuarà vigent durant molts anys, de la mateixa manera que quan tu llegeixes René Vivien, és una paia que fa 150 anys, 150 potser encara no, però més de 100 anys que escrivia, i continua sent molt vigent, no? I llegeixes alguns dels seus poemes, alguns dels seus textos en prosa també, i són meravellosos, no? Llavors em sembla que és una de les autores, Marçal, que és un far i és un referent i que és molt coneguda amb raó, no? És a dir, que amb molta justícia, no? I que tots els homenatges que se li facin són pocs perquè realment és boníssima. I perquè té una cosa
que crec que molt vital, és a dir, fa una poesia que fins i tot en els poemes, no?, que parlen de la malaltia, etc., continua sent una força vital molt, molt bèstia, i crec que això connecta perfectament amb la joventut, no?, que hi ha aquesta barreja de passió per la vida i de dolor de vegades que connecta molt bé amb el final de l'adolescència, la primera joventut, i crec que per això és fàcil, no?, que els poetes joves s'hi entusiasmin. Deies que és una autora amb la qual fa de bon créixer, no? Potser perquè doncs era des de molt jove, molt profunda, però va conservar aquest esperit jove molts anys? Jo crec que sí. És a dir, la meva sensació en llegir-la sempre... Clar, també tenim una relació amb els llibres i amb els autors, tenim una relació íntima, no? I em sembla que clar, que la meva lectura de Marçal està profundament condicionada pel moment vital en què la vaig conèixer i per tot el que ha significat després, no? I com m'ha acompanyat al llarg de totes les meves experiències vitals, no? I, de fet, això que parlava ara, no? Una mica el vertigen de pensar, tinc l'edat que tenia ella quan va malaltir i quan malauradament va morir i no he fet ni un 10% de la feina que ha fet, no? Vull dir que en què estic perdent el temps, que encara estic així, no? Però tant, clar, crec que també té una cosa com de genialitat, que és una paraula que potser no agrada, però jo crec que se li aplica bé, que la fa inesgotable, no? És a dir, que es pot llegir i rellegir i rellegir i rellegir, i alguns dels llibres que tinc aquí, no sé, aquest Celoberta, que té 1000 anys, està suat, eh? Vull dir, està... Jo tracto molt bé els llibres, no els subratllo, no els faig violències, però aquest llibre està gastadet, el pobre, eh? I no sé, aquí La germana de l'estrangera, doncs igual, no? És a dir, són llibres que és igual que això fos escrit quan va ser escrit, no? La germana estrangera és 81-84, és que és igual. Jo estic segura que moriré rellegint Marçal, no en tinc cap dubte, no? Perquè sempre hi trobes, sempre pots anar pouant-hi coses, no? Per algú com tu, que ets del Maresme, és un món molt diferent al Pla d'Urgell, què creus que hi ha de la terra on ella es cria? Perquè, bueno, tot i neix accidentalment a Barcelona, la seva mare té un part complicat i perd el primer fill, i el segon doncs, decideix anar a Barcelona, bueno, etc. Però, clar, ella és una persona molt, molt arrelada, no? Viu aquí doncs, fins que se'n va estudiar a Barcelona i per tant, doncs, tot aquests primers anys de vida tan decisius amb la nostra manera de ser i de fer, els passa aquí. Tu abans feies referència que hi vas trobar rastre d'aquest món amb la llengua, no? També. Però fins a quin punt creus que la terra la condiciona? Home, el més evident seria totes les imatges relacionades amb la natura, no?, que fa servir, i amb les plantes, els arbres, amb, no sé, la primera vegada de la meva vida que jo recordo haver llegit o haver sentit la paraula ruda, pues va ser un poema de Marçal, no? I després pues, la incorpores, etc. No? I com aquesta te'n podria dir 500, però hi ha com uns motius molt arrelats, i arrelat crec que és una paraula que també hi va bé aquí, no? Sí, té moltes imatges relacionades amb la terra en si, no? I moltes imatges que estaven molt lluny dels referents urbans amb els que jo havia crescut, no? I que eren misteriosos, és a dir, que per mi era misteriós, no?, que llegir ruda i això què deu ser, no?, i ara posa't a buscar-ho, perquè ara ho tenim molt fàcil, busques a Google i tens la foto en 2 minuts, però quan jo vaig llegir ruda no era tan fàcil, no?, havies d'anar a l'Enciclopèdia Catalana, que estava a la biblioteca, que era no sé quanta estona, vull dir que no era molt, no era tan fàcil com ara, no? Llavors, per mi, i crec que això per les persones que ens hem criat, que el més verd que hem vist a la nostra vida ha sigut un semàfor, no? Ens hem criat en entorns molt urbans, molt de ciment, etcètera. Hi ha tota una sèrie d'imaginari que té a veure amb el conreu de la terra, no? Amb la duresa de la terra, també. Abans parlava del salobre i la sal també és com molt, molt, molt important a la poesia, no? De Marçal, i és un símbol que
que de molta gent, vull dir, no és que sigui una cosa única, però sí que és un símbol que fa servir molt, no? I crec que hi ha tota aquesta connexió amb la terra, tota aquesta connexió amb unes arrels que són profundes, que és molt, molt atractiva per a algú desarrelat, no? Com molts dels que venim doncs, de famílies migrants, etc, que les arrels no sabem on són, vull dir que nosaltres no som del lloc de tota la vida, ella té aquest aire de tota la vida, no? que pot ser atractiu i que pot ajudar també a arrelar d'alguna manera i a xuplugar-te, no? Sota la seva poesia. Mm-hmm. A la vegada no sé si estaràs d'acord que Marçal doncs, fa la tres voltes rebel, però era una persona que, com a mínim, amb la seva imatge pública, doncs el que la coneixem és que no teníem una relació íntima amb ella, doncs era una persona que semblava molt, molt assenyada, molt, molt seriosa, molt prudent. De joveneta era una molt bona estudiant, segons la biografia de la Lluïsa Julià. Sabem que doncs, s'emprenia molt seriosament els estudis, feia bondat, feia tot el que calia. És una dona que s'ho va haver de treballar molt, em refereixo que segurament això també té a veure amb com era ella i com havia de ser per poder ser tan lliure per fer això, no? Clar, crec que la seva rebel·lia, d'alguna manera, va molt més enllà de les formes, no? I crec que el mateix esperit vital que comentava abans i la mateixa força de vida ja és rebel, no? Però, clar, pensem que jo parlava de la dificultat de créixer com a no heterosexual en els anys 90, però clar, imagina't la seva, no? És a dir, bueno, i sí, i en un entorn rural, etc, doncs realment... doncs devia ser, tampoc la de la seva adolescència, no? Tampoc devia ser la més fàcil en aquest sentit, no? Llavors, crec que hi ha una part de rebel·lió que va més enllà de tot això i que és molt el seu esperit de no conformar-se amb les coses que se li donen, no? És a dir, una cosa és que pugui ser formalment una persona assenyada i l'altra cosa és que hi ha una força vital al darrere que a mi em costa casar amb el seny, d'alguna manera, no? I que té molt a veure amb tot el que ella va trencar, de fet, amb la seva vida, perquè no va trencar amb poques coses, és a dir, el fet de criar una filla ella, no? I decidir que, bueno, que això era així i ja està, no? I que no s'hi havia de ficar ningú, doncs tampoc no era molt fàcil en aquella època, no? Recordo, la meva mare es va divorciar l'any 78, jo vaig néixer el 77 i la meva mare es va divorciar el 78, I la meva mare m'explicava, no, que en aquell moment separar-te no era gens fàcil i que hi havia una pressió social molt, molt forta perquè no ho fessis, no? Més enllà de que el 78 encara no era legal i es va haver d'esperar a divorciar-se legalment als anys 80, eh? Però vull dir que també hem de posar en context que algunes coses que per nosaltres ara ens poden semblar molt normals, com estudiar poetes dones, no? Llegir poetes dones, eren rebel·lioses, no? Eren rebels. Mm-hmm. Eren rebel·lions, en certa manera, no? I aquest no conformar-se amb el cànon que li donen mastegat, tot i conèixer-lo molt, molt profundament, no? Per els seus estudis mm-hmm. i per la seva vocació lectora, també. Però conèixer aquest cànon i no conformar-s'hi, sinó anar a buscar més enllà, per mi és una forma de rebel·lió, no? Escriure també des de aquesta llengua oprimida, no? És una forma de rebel·lió. És a dir, en realitat hi ha moltíssimes formes de rebel·lió en la seva obra, més enllà de si és una persona com assenyada o el que fos, no? I clar, jo només la vaig conèixer arran d'aquest festival que em vaig inventar, això és veritat, em vaig inventar un festival a la universitat per poder-la convidar i vaig muntar tot de coses durant una setmana perquè un dels dies pogués venir ella, no? Aquest era el fanatisme que tenia amb Marçal, no? I va venir a la facultat ja malalta, que jo en aquell moment no ho sabia i ho vaig saber doncs, poc després perquè m'ho va comentar un dels professors, etc. I em va sobtar la generositat, no? És a dir, que era també és una forma de rebel·lió aquesta generositat, no? I algunes de les estudioses de la seva obra també expliquen, no? Com era molt generosa amb allà on la convidessin i anava, no? Si era una pobra estudiant de la facultat de traducció des de l'associació d'estudiants, com si era un institut, com si era... És igual, és a dir, allà on la convidessin, ella anava, donava tot el que podia amb la màxima rigorositat i crec que aquesta generositat també és una forma de rebel·lió, no? D'alguna manera, en un món que ens empenya a ser molt més individualistes i a mirar molt més d'altres maneres, no? I una persona del seu prestigi, doncs, oferir-se tan generosament, crec que també és una forma de rebel·lió. I tant. Estic, de tant en quant veieu que miro una mica de reull és perquè estic mirant els comentaris
que ens estan fent a YouTube i t'he de dir, Bel, que doncs, has triomfat, que doncs, tothom està molt, molt content, ha agradat molt. I només llegeixo l'últim del Santi, que diu que haver-te triat ha sigut un gran encert, que has estat esplèndida i que a estones ha semblat que li veiem desplegar les ales, no? Que, referint a tota la teva xerrada. Jo m'emociono, quan parlo de Mercè. Realment, quan dic que hi tinc una relació emocional, és veritat. Vull dir, a mi em fa plorar, no? Pensar en segons quines coses, em fa plorar de felicitat i de manca, també, no? Perquè penso, ostres, que bonic hauria sigut que hagués pogut seguir, no? Seguir, i de vegades és inevitable amb tothom que mor jove de pensar-hi, no? Però quantes coses li van quedar per fer i per dir, no? Perquè si abans comentàvem si la primera novel·la, que amb una primera novel·la doncs sempre hi ha uns certs dubtes, és evident, no domines encara que fos ja una gran escriptora, no, potser no dominava del tot o potser el podia haver millorat, i si amb aquell primer llibre ens va enlluernar d'aquella manera, doncs què no hagués pogut fer després, no? Al seu funeral, una cosa que em va impactar molt és que el capellà, no recordo qui era, però tenia una relació personal amb ella, i va llegir un fragment d'una carta que li havia enviat poc abans, i només recordo aquesta frase, però de veritat que em va impactar molt, en aquell moment, que ella li deia, ja lluito, algú li estava dient que lluités, i deia, ja lluito, lluito molt, lluito tant com puc. I clar, sense aquesta força vital que tu deies abans, no? Aquestes ganes de viure que es traslladen a la seva obra, i penses, és inevitable pensar de quantes coses ens ha quedat per llegir de Maria Mercè Marçal. Com s'havien de fer ara els homenatges? Reeditant, deies, per exemple, has fet referència, no recordo el títol, perdona, però era aquest llibre de poemes que estan il·lustrats i que ja no es troba? No. El que era poesia per a infants. Ara m'ha fugit el cap a mi també. D'aquí bueno, quan et vingui... Bressola Bressol, es diu. Això mateix. Bruixeta la non-non amb caputxeta blanca. Hi ha una finestra als núvols que si s'obre no es tanca. Si no ve la soneta amb ventallet molt fi. Pestanyeta de seda, lluna de coixí. Aquest és el... És que l'he llegit tantes vegades als meus fills que no quedem... El temps interioritzat. Clar, això és una pena, no? S'ha esgotat, està descatalogat. Això s'ha de reeditar, no? Mira, és que tota aquesta col·lecció era una meravella perquè als nens els agradava molt, era una introducció a la lectura autònoma meravellosa i com que els nens volen que els llegeixis els contes 80.000 vegades, si els contes són bons, doncs millor, no? Per tant, jo aquesta col·lecció per mi era molt bàsica, i ara que estem a punt de rebre una altra criatura a casa, no? Que la meva parella doncs està embarassat i ara al desembre esperem una criatura, m'he posat a buscar-los com una boja i no els tinc, els vaig donar a una amiga i no han tornat mai. I em sap molt greu no tenir-los perquè trobo una manca, no? Però deies com fer-li els homenatges. Jo crec que els homenatges són llegir-la. Llegir-la i que passi pòsit i que tot aquest pòsit, doncs això, no vagi plantant llavors, doncs com aquest Amor sense casa de molts autors, no? Que ha recopilat el Sebastià Portell. I que, doncs això, que vagi florint, no? Tot aquest llegat i tot el que no ha escrit ella, doncs que ho escriguin altres, no? Amb la seva llavor, d'alguna manera. Crec que és el millor homenatge que podem fer, llegir-la i escriure després amb el seu món. He de dir també, pels que ens esteu seguint, que si voleu fer-li alguna pregunta a l'Abel, doncs que només cal que ho escriviu al canal. Jo tinc dues pantalles i ho puc anar seguint. De moment, continuen arribant missatges dient que els ha agradat molt la xerrada, que els ha agradat molt precisament aquest to personal que a tu et feia una mica de por, de no ser el que esperàvem, però precisament doncs, això és el que s'ha valorat, no? Aquesta Maria Mercè Marçal viscuda. Abans em feia referència a aquella, doncs, deies, si era difícil als anys 90 ser una adolescent no heterosexual, doncs imagina't en la seva època, etc. I com ella doncs acaba sent pionera amb tantes coses com fins i tot en tenir el que ara en diríem una marca, no? La triple M,
que això doncs, és una, potser ara frivolitza massa, però vull que fins i tot amb això va ser pionera. Jo crec que és, ens portava 20 anys, o sigui, estem tots 20 anys al darrere del que era ella. Però això va passar amb moltíssimes coses. Has fet referència també, i estic totalment d'acord, amb el tema de com tracta la, la maternitat, com tracta també tota la maternitat, diguéssim, embaràs i posterior criança, no? Que és una manera completament moderna de fer i que fins i tot ara és moderna, vull dir, perquè encara predomina, diguéssim, el sector no tan... Més idealitzat, més com ens l'havien venut fins aleshores. Quines altres coses creus que ens descobreix Maria Mercè Marçal? Clar, hi ha aquesta idea que de les pioneres, que és una mica falsa en el sentit que ja n'hi ha hagut d'altres, el que passa és que ens les han obligat a oblidar, no?, d'alguna manera, i que ens les han tornat a enterrar. I llavors és la lluita feminista al final és un constant desenterrar referents, perquè cada cop que en recuperes un dura uns anys i llavors te'l tornen a enterrar, llavors l'has de tornar a redescobrir, no? Llavors és una eterna feina d'arqueologia, perquè cada cop que ja ho tens situat torna a caure i s'ha de tornar a situar, no? I crec que sí, que de les coses que ens va descobrir, home, ens va portar bastantes teòriques feministes, també, és a dir, Marçal parlava de moltes teòriques feministes com podrien ser Adrienne Rich, per exemple, o que aquí no es coneixien tant, no? I per exemple, penso també en Montserrat Abelló, que també va fer una tasca semblant, no? I que són aquests referents que et porten a altres referents, no? I que per això són tan valuosos i tan rics, no? Perquè al final tu estàs llegint Marçal, vas a petar no sé qui, amb aquest no sé qui vas a petar amb un altre i crees, no?, aquesta constel·lació de referències. I llavors crec que des d'aquesta pràctica feminista, crec que això, no?, que ens ha reportat, ens ha tornat a portar a moltes escriptores, no?, tant nostres com d'altres literatures. Uh-huh. Ella, ho he dit abans, els darrers anys, ja a partir ja pot ser en anys 90, ella parlava d'una opció vital, no?, el fet d'aquest desenterrar que tu fas referència, doncs llavors es considerava pràcticament una excentricitat, com una poeta doncs, que ho era tot, o sigui, en aquell moment estava considerada una de les millors poetes de la literatura catalana del segle XX. Com aquesta dona, diguem, amb una carrera tan... es dedicava a fer una... que era una excentricitat, que era anar a buscar poetes, moltes de les que ni tan sols havíem sentit a parlar, perquè encara estaven enterrades d'una altra vegada, i es dedica a fer això, no?, a desenterrar. Aquesta opció vital... acaba sent també molt determinant per a les generacions que la segueixen. Clar, i no podem fer altra cosa que agrair-li. És increïble, no? I en aquesta conferència que va fer a la Facultat de Traducció i Interpretació de l'Autònoma, doncs crec que va ser per Sant Jordi de 1995, va ser això, en què parlava d'Akhmàtova, precisament, no?, de les seves traduccions d'Akhmàtova, i com estava preparant un volum de traduccions de l'obra de René Vivien, que això no ha vist la llum. És a dir, aquest volum, com a tal, no ha vist la llum. Hem vist algunes traduccions esparses de Vivien, però no el que estava preparant, no? Clar, era un goig escoltar-la parlar, no? Perquè realment era l'apassionava, no? Aquesta feina excèntrica que tu dius, per ella era el cor també, no? El cor de la seva lectura, no? I la seva manera d'estimar el que llegia, no? I els tresors també, no? És a dir, era una generositat de compartir, de dir, ostres, jo he tingut accés a això perquè parlo aquestes llengües, perquè les he trobades d'aquestes maneres i vull que vosaltres també hi tingueu accés, no? O quan parlem
Arderiu o de Salvà o d'altres autores, no? Que ella va estudiar també i que ens va servir d'alguna manera, no? També era com, ostres, totes aquestes autores que no esteu llegint, no sé què feu, no? No sé per què no les esteu llegint i per què no les esteu llegint en profunditat i bé, no? I crec que això és una feina que podia semblar excèntrica en aquell moment, però que és molt generosa, no? de compartir i disseminar el que a ella li ha produït joia a lectora, no? I tant. Veig ara que el Francesc Canosac sempre juga amb les paraules. Ens diu que la Maria Mercè Marçal és pop, o sigui, popular, però el pop tot en majúscules, que seria aquesta, doncs, pot ser democratització, no? De la seva poesia, la trobem a tot arreu, a les parets, samarretes, pancartes, etc. Al començament dèiem, potser és una frivolitat, però potser també és la manera d'escampar la seva llavor, no? Com ho veus tu? A mi em sembla que si has de portar una samarreta amb un eslògan, millor que sigui Tres voltes rebel que Visca la princeseta del papa, que també és un eslògan possible que trobaràs segurament a la mateixa botiga, no? Per tant, si has de portar un eslògan, millor que sigui de Marçal, que sigui de qualsevol altre, no? I després jo crec que hi ha un gruix de població que potser veuran l'eslògan i ja està, i es quedaran aquí. Doncs d'acord, és una opció, no? Però que hi ha també una part de població que veuran l'eslògan i diran, ostres, vaig a furgar per aquí, no? I que poden tenir la curiositat d'anar a furgar, doncs com ens ha passat a moltes, no? Que a partir d'una trobada fortuïta amb un vers, de cop comences a estirar i trobes un univers, no? Jugant ara, un univers, Francesc Canosa, estic molt content d'això, no? Que estires el fil a partir d'un sol vers i trobes, doncs, això, no? Tot un univers de literatura, no? I tant de bo que serveixi. És a dir, que a mi em sembla que els referents tenen aquesta cosa de superficialitat que ens fa nosa als que ens els estimem, no? Que dius, ai, això tan superficial, no sé si m'agrada, no? Però també són portes, no? És a dir, aquesta cosa de referent pràcticament comercial, també és una porta, d'alguna manera, a la seva literatura, no? I potser, doncs, mira, un dia en una llibreria, ah, Marçal, aquesta no és la de la samarreta? I es compren el llibre, no? Mm-hmm. I deixen el llibre. Ostres, doncs, tant de bo que passés, no? I per això també són importants les llibreries de fons, d'una banda, no? Que no tinguin només novetats, sinó que també tinguin tots aquests llibres més antics, però també que se'n recuperin coses, no? I que, doncs, això, aquests textos de Sota el signe del drac que estaven tots esparsos, que de cop els trobis aquí, els trobis situats, no? Els trobis ben col·locats amb aquesta feina de Mercè Ibars, doncs està esplèndid, no? És a dir, crec que està molt bé que això ho puguem anar trobant i que vagin sortint, no? Antologies, estudis crítics, el que calgui, per anar-la mantenint d'alguna manera entre les novetats, no? Que sabem... No l'acabem d'enterrar, no? Que la deixem... No l'enterrem mai, no la deixarem de sense tranquil·la, no? El Carles Esquerda, que ens està seguint, entona el Mea Culpa i diu, és cert que els homes llegim poc les escriptores, ens ho has fet veure, donem-hi un tom, doncs. Sí, sobretot feu-ho per vosaltres, perquè no sabeu què esteu perdent. N'has convençut una. La Maria Garganté diu, magnífic, des de la pròpia subjectivitat. Tots els que tenim en el Pla d'Urgell, un dels nostres paisatges sentimentals, tenim la nostra Maria Mercè Marçal, que és veritat. I el Canosa, doncs, el teu univers ja s'ha expandit encara més i diu el que diu ara l'Abel, la galàxia de poeteses. Estaria bé fer una galàxia de connexions siderals. Amb qui creu que connecta? Parlo ja a nivell català. Amb qui crec que connecta? Això és supersubjectiu, perquè... I a més amb una persona com jo que faig connexions molt estranyes i una mica excèntriques, no? Que no sé per què dintre d'aquest caparró passen coses. Però... L'emoció que jo tenia quan llegia Marçal la sento d'alguna manera ara quan llegeixo, per exemple, Mireia Calafell. I va passar una cosa... Ai, em tornen les llàgrimes als ulls, és que tot això és com molt intens per mi. Va passar una cosa en un homenatge a Marçal i Brossa, en què es va parlar de l'obra de tots dos, no? Que després hi va haver un recital i Mireia Calafell, precisament, que és una poeta a la qual jo admiro molt i que m'agrada molt llegir-la i que si no l'heu llegida... apagueu ara mateix l'ordinador i aneu a la llibreria, no podeu viure sense.
doncs va llegir Amor sense casa, no? Precisament de Maria Mercè Marçal, no? I vaig tenir una emoció tan intensa que la pròpia Mireia Calafell, que clar, jo estava al seu davant perquè jo estava de públic, no? Se'n va adonar i es va també emocionar ella, no? De l'emoció que causava, no? Llavors, potser la connexió ve d'haver sentit a Mireia Calafell, que recita molt bé, recitar Marçal, però també ve, doncs, d'aquesta... no sé, d'aquesta emoció que em produeix llegir-la, no? Llavors crec que la connexió potser no és tan formal en absolut, que no sé si tenen gaire a veure, no? Com l'efecte que em produeix la lectura, no? Aquella petjada que és el que t'ha portat a explicar-nos tot això de la Maria Mercè Marçal, no? Sí. Maria Mercè Marçal també va traduir, ho estem comentant, i tu et dediques, doncs, a això. Parlem de la Maria Mercè Marçal, traductora. Clar, no sé si és una traductora, diguem, ortodoxa o si va més per lliure. O... Clar. Com la definiries? Meravellosa. La definiria com a meravellosa. És a dir, si pensem en la traducció de poesia, és absolutament diferent d'altres tipus de traducció. I em sembla que per traduir poesia o ets poeta o comptes amb algú que sigui poeta que et faci un cop de mà i, per tant, fas aquesta traducció a quatre mans, no? Però, clar, ella de rus, que jo sàpiga, no el dominava pas, no? I, de fet... Ai, perdoneu, que ara he perdut el llibre aquí. El que fa... és, diu, home, d'acord, jo traduiré Tsvetaeva i traduiré Akhmatova, però els traduiré amb Mònica Tsgustova, no? I llavors el que fa és agafar una escriptora com Tsgustova, que és escriptora i que domina la llengua original, i Marçal el que fa és posar el català, que és el que domina ella. I crec que això és un tàndem molt, molt bo per traduir poesia, perquè tens l'accés al contingut amb un coneixement profund de la llengua, i tens l'accés a un text meta, no? És a dir, al text traduït amb un coneixement molt profund de la llengua. Llavors, jo crec que el que fa de Marçal una traductora molt interessant és que és una poeta molt interessant, no? I que posa tot el seu domini lingüístic a l'abast, no? Al servei, d'alguna manera, dels poemes originals, no? Clar, jo rus no en tinc ni idea, sí, francès sí, i de fet, en part, vaig estudiar francès també gràcies a Marçal i a l'obsessió per Vivien, perquè quan parlo d'obsessió és que és obsessió, vull dir, no hi ha una altra manera de dir-ho. I clar, llegint, no? Sí que puc comparar, no? Entre el francès i les traduccions de Marçal, a mi em sembla que troba solucions molt, molt encertades. I crec que precisament són solucions encertades perquè domina el català, no? És una mica com llegir Riba, les traduccions dels clàssics de Riba, no? Que tu saps que estàs llegint poesia catalana. I que sigui una traducció és, ah, sí, mira, és veritat, hi ha un original, no? Però la magnitud, diguem-ne, de la traducció també té a veure amb aquest domini de la llengua, no? És a dir, que acaba ella una mica filtrant aquesta poesia a la que no tindríem accés i la fa pràcticament una poesia seva, amb paraules sí, d'un altre, no? Sí. És una obra literària en si, no? La traducció que em fa. I crec que ha de ser així. És a dir, no ho dic pas com a desmèrit o en contra, en absolut. Ho dic amb admiració, no? És a dir, que ella tota la seva poesia la posa també al servei de la traducció i crec que està bé que ho faci així, no? Bé, quin llibre, per algú que ens estigui seguint i que, doncs, és impossible que no conegui a Maria Mercè Marçal, és... diguéssim, ja aquesta icona pop que deia el Canosa, no? Però algú que no l'hagi llegit, per quin llibre creus que s'ha de començar la Marçal, si vens verge, no? Que l'has de descobrir? Clar, des del moment en què jo vaig començar pel final, no? És a dir, que jo vaig començar per la novel·la i després vaig anar cap a la poesia, mira, crec que és una autora que comences per on comences estarà bé, és a dir, que no pots triar malament, no? I que llavors potser sí que pots anar-hi en funció dels teus interessos, no? I que en funció de sobre què vulguis llegir. El doncs, teu moment vital, no? A l'hora d'obrir el llibre. Sí. Però, no ho sé, tinc aquí Sala Oberta,
Sal oberta és un llibre molt potent, no? Començant amb aquesta divisa, no? De, que cap pòsit d'enyor no m'entrebanqui, és que, no sé, és molt emocionant. I té aquesta cosa formal que potser en la poesia més actual no hi estem tan avesats, no? No hi ha gent que... Bueno, sí, sí que, perdó, sí que hi ha molta gent que fa coses formals, ara em tiraran pedres. Sí que hi ha gent que fa coses formals, però que potser no és la poesia més habitual, més popular, la que hi tenim més accés, no? I aquesta cosa dels sonets, llegir els sonets de Marçal, ostres, crec que pot ser una manera d'entrar-hi, no? Però vaja, que per qualsevol lloc, és que caiguis per on caiguis, cau de llunes, és que els tinc tots per aquí, és que és tot molt potent. I llavors crec que simplement és deixar-te caure en un dels llibres, el que tinguis més a mà, i ja està, i revolcar-te. Mm-hmm. I tant. Doncs bé, hem d'anar acabant i ens hem passat una miqueta de l'hora, però estàvem molt, molt a gust parlant amb l'Abel, amb aquesta passió, que va començar sent passió segons René Vivien, però ha acabat sent doncs, la passió de Bel Olid per la Maria Mercè Marçal. I t'agraïm molt que l'hagis compartit amb nosaltres, que ens hagis descobert també moltes facetes d'ella i ens hagis descobert també més coses de tu, perquè a través de les lectures potser és com ens mostrem més com som i qui som, no? Així que moltíssimes gràcies i a la resta de gent que esteu aquí, doncs, emplaçar-vos dissabte que ve, també a les 12, que en aquesta ocasió el que farem és un viatge molt diferent. Farem un viatge pel Pla d'Urgell a través del Canal d'Urgell, que és una manera d'explicar Catalunya com només sap fer el Francesc Canosa, que a més té orígens just on neix aquest canal que és gairebé doncs, la nostra gran obra èpica, no? Una mica el nostre particular Far West. Els camins de ferrocarril doncs, bé, també en tenim, però serien tubs de rec en aquest cas. Bel, moltíssimes gràcies per haver participat en aquesta experiència que, doncs, que ja tots en sabem de memòria de la pandèmia ha fet que hagi de ser en streaming cadascú a casa seva, però bueno, també així hem pogut veure una mica el teu despatx i tot això. Gràcies i a tota la resta doncs, us esperem dissabte que ve. Moltes gràcies, un plaer. Moltes gràcies a tots.